del 50è aniversari del Consell de Maria, perquè recomaneu. Després hi haurà alguna cosa. Posant-nos en la presència del Senyor, donant-li gràcies per tots els seus dons i demanant-li perdó pels nostres pecats. Diguem, jo confesso que soy Déu Todopoderós, que els altres germans he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demano a la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que preneu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent, sabient de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Prega. Mireu-nos, Senyor i Creador de totes les coses, feu que us servim amb tot el cor i que experimentem la vostra acció salvadora. Pare nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura de la primera carta. La primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, el Crist és com el cos humà. És un, encara que tingui molts membres, ja que tots els membres ni que siguin molts formen un sol cos. Tots nosaltres, jueus o grecs, esclaus, lliures, hem estat batejats en un sol esperit per formar un sol cos. I a tots ens ha estat donat com a beguda el mateix esperit. Ara bé, el cos no consta d'un sol membre, sinó de molts. Doncs bé, vosaltres sou cos de Crist i cadascun formeu els seus membres. Dins l'Església, Déu ha posat en primer lloc apòstols, en segon lloc profetes, en tercer lloc mestres. Després els que tenen poder d'obrar miracles, després els que tenen la gràcia de donar la salut als malalts, d'ajudar els altres, de guiar-los, de parlar llenguatges misteriosos. No tothom ha de ser apòstol o profeta o mestre. No tothom ha de donar miracles, ha de tenir la gràcia de donar la salut als
Ha de ser capaç de parlar llenguatges misteriosos o ha de ser capaç d'interpretar-los. Interesseu-vos més, però, dels dons millors. Paraula de Déu. Aclameu el Senyor arreu de la terra, doneu culte al Senyor amb cants de festa, entreu davant d'ell amb crits d'alegria. Reconeixeu que el Senyor és Déu, que és el nostre Creador i que som seus. Som el seu poble i el ramat que ell pastura. Entreu als seus portals enaltint-lo, canteu lloances als seus avis, enaltiu i beneiu el seu nom. Que n'és de bo el Senyor, perdura eternament el seu amor, és fidel de segles i segles. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús se n'anà a un poblet anomenat Naïm. L'acompanyaven els deixebles i molta gent. Quan s'acostaven a l'entrada del poble, es trobà que duia un terreu mort, fill únic d'una mare viuda. Molta gent del poble acompanyava la mare. Així que el Senyor la veient, se'n compadí i li digué: no ploris. El Senyor s'acostà a la festa i li posà la mà al damunt. Els que hi portaven s'aturaren i ell digué: jove, aixeca't. El mort es posà assegut i començà a parlar, i el Senyor el donà a la seva mare. Tots quedaren esglaiats i glorificaven Déu. La gent deia: ha aparegut entre nosaltres un gran profeta. Deien també: Déu ha visitat el seu poble. Per tot el país dels jueus i per tota la rodalia s'escampà aquesta anomenada de Jesús. Paraula del Senyor. Units en l'amor de Crist, preguem germans per tots els homes, perquè l'Església neixi i s'expandeixi en aquells llocs on encara no és coneguda. Preguem al Senyor. Perquè les transformacions que es produeixen en el món aprofitin per al benestar de tots els homes. Preguem al Senyor. Perquè els malalts incurables no perdin l'esperança dels béns eterns. Preguem al Senyor. Que l'Esperit Sant enforteixi la nostra fe i faci més delicat i atent el nostre amor. Preguem al Senyor. Acolliu, Senyor, la nostra oració, ja que us la presentem amb la ferma esperança de ser escoltats. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers, per aquest pa que hem rebut de la vostra bondat i l'estull de la terra i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per nosaltres en pa. Us beneïm, Senyor Déu de l'univers,
llibrets, perquè dic que hem rebut de la vostra bondat i l'esperit de la vinya i del treball dels homes. Us el presentem perquè es converteixi per nosaltres en beguda espiritual. Preneu, germans, perquè aquest sacrifici que el vostre sigui agradable a Déu Pare. Escolteu, Senyor, les nostres pregàries i accepteu els dons dels vostres fidels, que serveixi per la salvació de tots allò que cadascú ofereix en honor del vostre nom. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els cors. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari, és el nostre Déu i és la nostra salvació, que sempre i en tot lloc, Pare Sant, us donem gràcies per Jesucrist, el vostre Fill estimat. Ell és la vostra paraula per la qual vau crear totes les coses. Us ens l'heu enviat com a Salvador i Redentor, encarnat per obra de l'Esperit Sant i nascut de la Verge Maria. Ell, per complir la vostra voluntat i guanyar per vos un poble sant, estengué els braços a la creu, així destruïa la mort i ens feia conèixer la resurrecció. Per això, amb els àngels i amb els sants, proclamem la vostra glòria tot dient. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers, el cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna a dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna a dalt del cel. Sou realment sants, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu doncs aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa. I dient l'acció de gràcies al partir i al donar als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i novament donant-vos gràcies al passar als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu nom diari. Proclameu el misteri de la fe. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre Fill, us oferim, ó Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren a l'esperança de Déu. Feu-la perfecta amb la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Salvador i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren a l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-vos a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que la Verge Maria, Mare de Déu, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist el vostre Fill.
Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare Omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Fidels al manament del Salvador i seguint el seu diví mestratge, us hem dit: Pare nostre que esteu al cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci's la vostra voluntat, així a la terra com fa al cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres autors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació. Ens lliureu-nos del mal. Allibereu-nos dels mals, Senyor. Feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos del pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols: us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de la vostra Església, i doneu aquella pau i aquella unitat que vos mateix vau demanar. Vos que viu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos la pau. Mireu la llei de Déu, mireu el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula.
Per Crist nostre. Doncs, ara, com ja hem dit, exposar tots els que vulgueu. I gràcies per les vostres felicitacions. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos-en. Gràcies. Thank you.